A banda de les característiques que hem vist en el vídeo anterior, podem afirmar que la literatura catalana és també una literatura rica, diversa i plural, com la societat que l'ha generada. D'una banda, la producció literària actual s'adapta als nous temps i es diversifica en diferents estils i gèneres, ja siguen els tradicionals, ja siguen els de més recent aparició. I de l'altra, abasta tots els registres. Així doncs, hi podem trobar mostres que formen part del cànon, un concepte difícil de definir, però que podem entendre seguint la definició d'Enric Sullà com el conjunt d'obres i autors que una col·lectivitat considera valuós i, per tant, que s'estudien en l'ensenyament i esdevenen referents culturals per a la societat. I, juntament amb aquestes obres canòniques, la literatura catalana ens ofereix també bestsellers i obres de consum ràpid. En definitiva, atén el lector culte i més especialitzat, sense oblidar els interessos del gran públic. En aquest itinerari pels diferents gèneres que volem oferir-vos apareix en primer lloc la poesia, on tenim mostres ben diverses. Des de la poesia més classicista de Carles Riba, amb una obra cabdal com les Elegies de Verbill, fins a la recerca i la vindicació d'una identitat femenina i feminista de la mà de Maria Mercè Marçal. Tot passant per la intensitat romàntica de Verdaguer, la paraula viva de Maragall, la profunditat reflexiva de Salvador Espriu, del qual ací teniu un breu documental, l'àcida ironia de Pere IV o l'expressió popular, viva, punyent, apassionada del poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Actualment, però, el gènere per excel·lència, el més llegit i popular, és la novel·la, i ben a la vora, seguint-la de prop, la narrativa breu. Un gènere que va guanyant terreny sobretot en la segona meitat del segle XX. Us en parlaré només d'uns quants escriptors. Flors, miralls, aigua, coloms, són alguns dels símbols que planen pel món literari de Mercè Rodoreda, una de les escriptores més potents de la literatura catalana. L'univers rodoredià camina entre les aigües de la narrativa psicològica, reeixint en l'ús de tècniques com el monòleg interior, i la narrativa mítico-simbòlica, en què la realitat es metamorfoseja convocant el somni i la fantasia. El poder evocador de la prosa, centrada en els detalls, l'estilització poètica, la innocència dels personatges, gairebé sempre femenins, acorralats per l'angoixa, la insatisfacció i la solitud, i al capdavall la poètica de la senzillesa, fan el seu estil memorable i únic. Com a novel·lista i sobretot com un dels contistes més originals destaca Pere Calders. La mirada encuriosida i enjogassada de l'autor se serveix de l'humor desmitificador, de l'element fantàstic i de la paròdia per evidenciar la fragilitat i l'absurd de les conviccions i també de les convencions que regeixen la vida de l'home. A cavall de la dècada dels 70 i dels 80 irromp amb contundència la figura de Quim Monzó. Des dels postulats del textualisme i l'experimentació, evoluciona envers unes formes narratives que quallen en el conte i l'article periodístic. Ironia, sàtira, paròdia, sarcasme dominen sempre el discurs i li permeten radiografiar, tot evitant la tragèdia, els mals que assoten la societat contemporània. Carme Riera és una altra de les veus narratives més sòlides i atractives de la literatura catalana actual. L'escriptora mallorquina considera que la funció de la literatura és donar veu als que no la tenen, i escriure és una forma de lluitar contra l'oblit. Aquest és el paper que juguen novel·les com Dins el darrer blau, on tracta el procés d'expulsió dels jueus mallorquins a finals del segle XVII. Molts han volgut batejar Joan Fuster com el Montaigne de Sueca. Aquesta denominació, com ja deveu imaginar, situa la trajectòria de l'escriptor valencià en el gènere de l'assaig. Instal·lat a la trista i reclosida València dels anys 50 i 60, en plena postguerra franquista, entre la misèria intel·lectual i la material, Fuster proposa un diàleg subversiu i provocador amb el lector, que es fonamenta en tres pilars: la llibertat de pensament, la humilitat intel·lectual, Fuster fuig del discurs grandiloqüent i metafísic, i el dubte gairebé sistemàtic, fruit d'un humanisme crític i un escepticisme moderat. L'assaig, com a discurs inacabat, obert, en construcció constant, s'avé perfectament amb aquesta concepció literària. Altres assagistes importants posteriors a Fuster
són Joan Francesc Mira, que destaca també en el terreny de la traducció i la novel·la, així en teniu algunes mostres, i també el poeta i assagista Enric Sòria.